Adéu! Les hem marxat sense mi. Fem el sopar, Què diu aquests psicòlegs de Barcelona? Aquí analitzant la situació. L'estat mental de... Analitzeu-lo demà un dilluns. Tothom a la rutina. El Vic més animat avui, No, collons, ara tinc de ballar. T'ha faltat la teva dona, Txec. Sense la teva dona no ets ningú. Grava, grava. Com? No sé si els hauria de pagar els dutxes nens abans de marxar. Ah, i el Xavi ciclista ha marxat? Ens ho passarà el Saúl.